Fira Tàrrega ha presentat aquest matí a Cal Trapat Prepara Week, una setmana d'activitats relacionada amb la pedagogia i la difusió de les arts de carrer que forma part de la branca formativa de Fira Tàrrega. Amb la nova línia 360 graus als 365 dies de l'any, Fira Tàrrega treballa per promoure la formació, la promoció i l'estímul de les arts de carrer tot l'any, amb un projecte vinculat a la ciutat, al sector i al país any rere any, amb una activitat continuada i visible que connecta la producció, l'exhibició i la formació. Des de l'activitat pedagògica, des dels centres formatius de casa nostra, doncs, se sent una mica més sensible a aquesta disciplina. Fem promoció, fem estímul i fem difusió de les arts de carrer i a través d'aquesta setmana, centrada en activitat preescènica, el que fem és això, treballar no precisament amb l'activitat escènica final, mostrar espectacles, sinó presentem tot un seguit d'activitats que tenen a veure amb el que passa abans o al costat de l'activitat escènica arts de carrer. Des de l'Ajuntament de Tàrrega s'ha valorat molt positivament la iniciativa, veient-se complert l'objectiu d'interrelació entre Fira Tàrrega i la ciutat, sent aquesta part fonamental en molts projectes de la Fira. Jo entenc que enllaça perfectament amb l'objectiu que des de l'equip de govern es van marcar de bon principi, que Fira Tàrrega i ciutat s'interrelacionessin i a més la ciutat fos realment el caldo de cultiu de molts dels projectes de Fira Tàrrega. Prepara Week acostarà del 31 de març al 5 d'abril a la ciutadania de Tàrrega i als professionals les arts de carrer des de noves perspectives, buscant la complicitat de nous públics i reflexionant sobre els processos que acompanyen les creacions escèniques concebudes per l'espai públic.